Avui ens submergim en una història fascinant, com uns simples ocells ens poden revelar l'estat de salut de tota una illa. Durant un quart de segle, un equip de científics ha estat escoltant amb molta atenció i el que hem descobert ens explica una història molt més gran sobre el nostre entorn. Tot comença amb una pregunta. I amb aquest ocell? Fixem-nos en aquesta mallarenga carbonera. Sembla un ocell com qualsevol altre, oi? Però, en realitat, és un missatger. A través d'ocells com aquest podem mesurar el pols d'un ecosistema sencer. La qüestió és, quin missatge ens està enviant? I encara més important, és un missatge de tranquil·litat o d'alerta? I és que els ocells són el que anomenem bioindicadors. Pensem en la imatge clàssica del canari a la mina de carbó. Doncs, d'una manera molt semblant, les poblacions d'ocells ens avisen de canvis ambientals que són molt subtils, sovint abans que nosaltres mateixos puguem detectar-los. Són sentinelles que ens alerten de problemes com la sequera o la degradació dels seus hàbitats. Bé, doncs anem al gra. El nostre escenari és l'illa de Menorca, un lloc on la natura té un paper absolutament protagonista. És aquí on es desenvolupa aquesta investigació científica tan interessant. Aquesta illa, atenció, no és una illa qualsevol, És una reserva de la biosfera per la UNESCO. El projecte s'ha centrat en 3 estacions d'estudi clau que veiem ara mateix al mapa: l'Albufera d'Esgrau, el Furí i el Genderet. Cadascuna representa un hàbitat diferent i, com estem a punt de veure, ens explicarà una part molt diferent de la història. Una de les claus de tot plegat és la durada. Estem parlant de 25 anys recollint dades. Aquesta perspectiva a llarg termini és absolutament crucial. No és una simple foto d'un moment, no. És com veure una pel·lícula sencera que ens permet identificar tendències reals i entendre canvis que, d'una altra manera, ens passarien totalment desapercebuts. D'acord, però com ho fan exactament? Com recullen els científics aquestes proves? Com es tradueix el cant i el vol dels ocells en dades sòlides i fiables? Doncs el mètode és molt rigorós i estandarditzat. La tècnica es coneix com a estacions d'esforç constant. I la paraula clau aquí, com us podeu imaginar, és constant. Això vol dir que sempre fan servir les mateixes xarxes exactament als mateixos llocs i durant el mateix període de l'any. Aquesta consistència ho és tot perquè permet comparar les dades del 2025 amb les del 2001 i saber que les diferències són reals. El procés és molt meticulós i, sobretot, molt respectuós amb els animals. Primer, es capturen en moltíssima cura. Després se'ls fa una revisió completa, espècie, edat, pes, vaja, com una visita al metge. Se'ls posa una petita anella, que ve a ser com el seu DNI, i de seguida se'ls allibera. Tot el procés dura només uns minuts. Aquí les tenim. Aquestes són les famoses xarxes japoneses. Són molt fines, gairebé invisibles, i estan dissenyades per capturar els ocells sense fer-los gens de mal. I recordem, el fet de posar-les sempre al mateix lloc és el que dona validesa a tot l'estudi. Molt bé, ja sabem el context i el mètode. Ara anem al moll de l'os. Què han revelat les dades de l'any 2025? Preparem-nos perquè la història té girs força inesperats. Per entendre bé els resultats, ens centrarem en 2 estacions, que són com la cara i la creu de la mateixa moneda. A l'esquerra tenim l'Albufera d'Esgrau, un aiguamoll ple de vida. A la dreta, el Furí, un bosc que ha patit molts efectes de la sequera. Les seves històries no podrien ser més diferents. Comencem per les bones notícies, per l'Albufera. Aquí, l'any 2025, el protagonista indiscutible ha estat el buscaret capnegre. Però més enllà d'aquesta espècie, el que veiem és una comunitat d'ocells molt diversa i aparentment molt sana. És un bon senyal que les coses van bé en aquest aiguamoll. Però la dada que ens deixa sense paraules de l'Albufera és aquesta, un augment del 117%. La productivitat, és a dir, la quantitat d'ocells joves que han nascut, s'ha disparat. Més del doble que l'any anterior. Això no és només una bona notícia, és un èxit reproductor massiu, el senyal més clar que un ecosistema està vibrant de vida. I ara, agafem aire i anem al Furí. Aquí la música canvia radicalment. El número que ho diu tot és aquest. 10. 10 captures per cada 100 metres de xarxa. Aquesta és la xifra més baixa registrada en els 25 anys d'història de l'estudi. Si l'Albufera era una explosió de vida, això és un senyal d'alarma molt i molt clar. Aquesta comparació us resumeix tot d'una manera brutal. A l'Albufera tenim un índex de captures alt i una productivitat pels núvols, el reflex d'un entorn resilient. Al Furí, la història és just la contrària. L'índex de captures més baix mai vist i una productivitat molt feble.
La causa principal? L'informe apunta 3 anys seguits de sequera molt forta que han estressat l'ecosistema al límit. Però fins i tot en un lloc tan castigat com el Forí, hi ha espurnes de vida. La captura d'espècies tan carismàtiques com aquesta puput ens recorda que la natura lluita per sobreviure. Això ens demostra que, encara que un ecosistema pateixi, la vida persisteix i ens recorda que sempre hi ha tresors per protegir i esperança per a la recuperació. Aleshores, què aprenem de tot això? Quin és el veredicte final d'aquests 25 anys d'escolta atenta a la natura? Doncs les conclusions són clares com l'aigua. La primera, sense dades a llarg termini, estaríem a cegues. La segona, els ocells són extremadament sensibles a factors com la sequera. La tercera, la capacitat de reproduir-se és el termòmetre definitiu de la salut d'un lloc. I finalment, i això és clau, no hi ha solucions úniques per a tothom. La conservació s'ha de fer a mida per a cada hàbitat. Aquesta cita de l'informe ho clava. Estudiar un petit ocell en una petita illa ens pot semblar una cosa insignificant, però en realitat ens dona les claus per entendre processos que afecten tot el planeta. Aquesta és la veritable potència d'aquesta ciència. I així, acabem on havíem començat. Els ocells, aquests missatgers incansables, ens estan donant un diagnòstic claríssim sobre la salut del nostre món. La pregunta final, i la més important, és si estem disposats a escoltar i actuar en conseqüència. Gràcies per haver-nos acompanyat.